Hola, sóc Núria Simón, florista i des de fa un mes presidenta de Vic Comerç. El paper de l'associació en el comerç de proximitat de Vic és exercir un paper clau amb suport i promoció del comerç de proximitat. Treballem per potenciar-lo i representar sobretot els seus interessos. Basem la nostra feina en l'assessorament, l'acompanyament, la formació i les campanyes, moltes d'elles vinculades amb la nostra targeta client. Doncs els objectius d'aquest projecte han sigut sobretot demostrar que el petit comerç també pot crear tendència. No cal inspirar-nos en les grans plataformes d'internet. En el comerç de proximitat ho tenim tot: inspiració, emocions, qualitat i tendència. El que representa aquest guardó per nosaltres, a part d'un immens honor, és una gratificació a la feina que portem feta. Destacar d'entremig de tantes propostes bones és un immens plaer. Crec que les associacions ens hem d'orientar a oferir cada vegada més serveis als socis, amb continguts atractius i que els hi reportin un benefici immediat, que ho vegin.